La que farem ara és una de les entradetes més difícils de la temporada, perquè el partit a Màlaga deixa tantes lectures, tantes sensacions, tants sentiments i tantes opinions que tots els pensaments poden ser vàlids. No sé si útils, però vàlids. Per a mi, personalment, a mi, el més important és que l'eliminatòria està oberta, que una victòria mínima ens serveix. 1-0, 2-1, 3-2, 4-3, ens serveix. Punt. No hi ha més. Podem donar-li moltes voltes a les coses, però aquesta, la victòria per la mínima, és la raó més important. Omplir el camp, que ho farem. Estar amb l'equip, que hi estarem. Animar, que animarem. I ja aviso, és d'aquells partits que el camp ha d'obrir com a mínim 2 hores abans i que l'animació ha d'estar fora, però també dins. Ha de ser la conjura més gran mai vista a Tarragona per aconseguir una victòria per la mínima. Punt. A partir d'aquí, no podem concedir gols, permeteu-me dir, fàcils, entre cometes. Error de concentració en el primer, penal absurd en el segon, hem d'aprofitar una ocasió si la tenim al minut 2. Si fem això, hi haurà festa final. Segur. I el tema de l'àrbitre. Per a mi és un error fixar-nos en ell. No serveix de res. Com a excusa pot anar molt bé. Ho fa tothom al futbol actual, amb més raó o amb menys raó, però tothom ho fa. Com a excusa, perfecte, però no serveix de res. Mireu l'altra eliminatòria. A Màlaga no ens va enxular un penal, és veritat, però tampoc a ells. I la jugada de corna, després de veure la imatge des del lateral, em genera molts dubtes, molts. Les famoses interpretacions. Ahir tenia una xerrada molt interessant al voltant del tema arbitral. Pressionem o no? Aixequem la veu o no? Protestem o no? Algunes persones pensaran que és necessari. Altres pensarem que no ho és. Ja us aviso que si es confirma la designació que m'apuntaven, me'l pensareu. Ho deixo aquí i així. Però el partit, dissabte, a les 9, o abans fins i tot, només depèn de nosaltres. Només depèn de nosaltres. Com ho veus? És el podcast setmanal del Nàstic de Ràdio Ciutat de Tarragona. Antoni Pinilla, hola, com estàs? Bé, home. Hem vingut a parlar de futbol. Sí, però és difícil de vegades, eh? Ja. Veus com era l'entradeta més difícil de tota la temporada? Clar, quan et jugues tot en 90 minuts, o una mica més, no sé, en quant ens ho jugarem, hi ha tantes opinions, tants sentiments, tantes coses, tantes paraules, tantes reflexions. Em deixes començar pel futbol purament? Sí. Estricte, eh? Tu manes? No, manem els dos aquí. No. Toni, el 2-1 no és un mal resultat. No és un bon resultat. No és un resultat bo. Vam dir la setmana passada que pensaven que l'equip podia treure un resultat positiu i, de fet, es va demostrar. Sí. És a dir, que l'equip va estar en el partit i si no hagués comès algunes errades que es van cometre i que són pròpies del futbol, doncs l'equip podia haver tret un bon resultat. De fet, no és un resultat dolent, com deies, perquè amb una victòria, qualsevol victòria, no necessites fer l'heroica, sinó necessites guanyar un partit seriós. Si no, s'ha de remuntar un 3-0, és un 3-0 en contra. I superar un Màlaga. Un Màlaga que va demostrar que és un bon equip, però assumible el repte de sí, poder guanyar en aquest equip. Després passarà el que passarà, però no és veure un equip que fos superior ni que jugués millor que tu i que tingués un potencial. Té un bon potencial per arribar a aquestes alçades de temporada. És un molt bon equip, amb bons jugadors, molt ben preparat, però jo crec que és un repte assumible per aquest Nàstic. Llavors jo crec que estaria bé centrar-se en lo futbolístic, estaria bé centrar-se en les coses que tu has fet malament. De fet, després de tot del partit, de tots aquests 90 minuts que parlaves i de tot el soroll que havia al voltant, jo em quedo en l'entrevista que li van fer a peu de camp a Joan Oriol, que va actuar com un capità d'actuar.
És a dir, és veritat, el primer que va posar el focus... El primer que li pregunta és la decisió arbitral. I en comptes de parlar del partit, ja comencem a parlar de coses que són externes. I el Joan va dir... I va dir, no em parlis d'això, parlem del que ha passat i d'algunes errades que han comès, petits detalls. Jo crec que en aquest cas difereix una mica amb el tema de Joan. Totalment d'acord amb el que va dir, però m'aniria a... No són petits detalls. Van ser errades que et van castigar. Clar. Tu has parlat d'alguns moments puntuals del partit que van ser claus. Per mi, la primera ocasió. La de Godoy, amb un contracop perfectament portat. Espectacular. La primera ocasió, amb un control, amb una conducció, una jugada de palo perfecta, amb un control perfecte de... Control orientat, brutal. De l'Adán Godoy, però després, per molt que diguin a la retransmissió que ha estat un encert del porter, per mi això és una errada. És a dir, de 99, de 120 ocasions o de 200 que tindràs de pilota a l'àrea petita, davant de l'àrea petita, a la línia, amb el porter a 3 metres, no està sobre teu, home, jo crec que has de fer aquest gol. I ho sap l'en Godoy, ho sap tothom al vestidor. És una errada assumible. L'has equivocat. És futbol. És futbol, pot passar, però aquesta és com a davanter. I més en una eliminatòria. I a més, és que hagués canviat tota la dinàmica, el nivell psicològic, tot. És a dir, hagués estat un cop molt dur pel Màlaga. I jo crec que un xut de confiança per l'equip. Però bueno, això va passar, el partit segueix, no passa un tren i desapareix la continuïtat, sinó... I el Nàstic ho fa molt bé. El Nàstic ho està fent molt bé, però després té una errada de concentració. Claríssim. És a dir, a mi em va remetre una mica aquell gol de... sense arribar a aquest límit, aquest gol, i t'ho vaig comentar a la retransmissió, el gol del Liverpool contra el Barça. Sí, sí, Anfield. Estàs en un córner, la pilota està posada al terra, avui dia hi ha pilotes a tot arreu, abans havies d'anar a buscar la pilota a la que s'estava jugant i tal, avui dia has d'estar 120% concentrat. Una pilota la poden posar directament al córner, algú, i si està ben posada, la poden llançar al córner. Llavors, aquí, han d'interpretar si la pilota, és a dir, per mi hi ha un vídeo que jo tenia la mateixa idea, és a dir, avui dia no es premia el llest que llença la pilota, no es premia el que vol interrompre, sinó que s'intenta donar continuïtat amb el joc, i el que va passar és que es va intentar ficar la pilota a dintre perquè no llencés, un cop ja pràcticament estava llançant, i al final això no es premia. Si no intervé en el joc, jo crec que és el criteri. I qualsevol, si has vist a nivell nacional i has vist la interpretació de la jugada, jo crec que no hi ha dubtes. Llavors, parlar d'això és tornar un altre cop a el mateix. Per mi va ser una errada de concentració, perquè es veu al mateix vídeo que no hi ha ningú al primer pal, que és cap dalt, el porter encara l'Alberto no està ben posicionat perquè està parlant amb els seus companys, i va ser una mica això. Van llançar molt ràpid, van estar molt més llestos que tu, i tu vas tenir una errada de concentració, que per mi, per això dic que difereixo, no és un petit detall. És un detall. És un detall que castiga. I després la jugada al penal, que va ser decisiu, i per mi també... És una errada, perquè tu com a defensor d'un córner, i segur que ho parlen, tu pots ficar el cos, colze, braç, carregar, pots fer el que... Dintre de l'àrea, és a dir, diu la gent, no xiulen aquest tipus de penal. No xiulen quan fas tot això, però és evident que un axioma de quan estàs defensant dintre l'àrea és no agafis de la samarreta, perquè són penals que són molt fàcils de veure, i potser són menys penals que d'altres. Però clar, se veu la imatge de televisió, se veu l'àrbitre a 3 metres. Ningú que el tapa, i una samarreta amb el, no sé si era el número 4 del Màlaga, a 2 metres agafada. Clar, no facis això. I a més, no és un últim recurs, no és una jugada en la que va a rematar i és qui no l'agafa i rematarà. Per mi és una jugada que està Pol Domingo també saltant, està ell, està lluny de la porteria, i jo no tinc tan clar que vagi a fer la rematada. Jo crec que és una errada, s'equivoca Pablo, i hem dit aquesta temporada, poques errades dels centrals. És que no, gairebé mai. Els millors jugadors d'aquesta temporada no han fet mai aquest tipus d'errades. Per això diem... Però ni la primera tampoc, ni la de concentració. Clar, per això t'ho dic, que són errades que et castiguen. Llavors, pensa en això, en que en aquest nivell un equip com el Màlaga
t'ha castigat en aquestes dues jugades i t'ha acabat guanyant el partit, un equip que no és superior a tu, que no va jugar millor, que no té un potencial més alt que el teu, llavors intenta aprofitar tu les errades que pugui tindre al contrari, no cometre tu les teves errades que vas fer, i jo crec que això et donarà possibilitats de guanyar el partit. Jo estic convençut, veient el nivell dels dos equips, que el Nàstic pot remuntar, però clar, si et centres en que el que has de fer el diumenge és guanyar el partit. Sí, clar, si et centres, el que has de fer el diumenge és pressionar a l'àrbitre, que ja és el que, per el que m'estàs dient, ja és el xup-xup, jo deixo aquí, jo crec que ja t'estàs equivocant. En aquest cas, el rival serà el Màlaga, el que hauràs de pressionar, el que hauràs d'intentar que no es senti còmode, el que hauràs de crear un ambient en el que no estigui... Clar, el que no estigui que tal, estigui, és a l'equip contrari. Clar. Si tu, el teu enemic ja és l'àrbitre al començament del partit, per què? Perquè no t'han xiulat un penal la setmana passada a Màlaga, perquè fa 4 anys que no t'ha xiulat un penal, o 10 anys, perquè fa 20 anys, jo des que porto aquí, que hi ha una conspiració perquè el Nàstic no pugi mai, no sé, és a dir, sí, clar, si fiques tot a fer bullir, clar, te surt un enemic, clar, i és molt bonic. Mira, és un enemic a més, que no pots guanyar. Tu al Màlaga el pots guanyar, però clar, si tu penses que el teu enemic que anirà a xiular-te 3 penals i no et xiularà res a favor i anirà contra tu, ja estàs dient, no, és que amb això no puguem. Clar, sí que puguem contra el Màlaga, si ens centrem en jugar i exposar tot el que té aquest equip, totes les virtuts que té. Però clar, si tu ja estàs focalitzant tot, posant el focus en l'àrbitre, quan surti l'àrbitre, l'enemic serà l'àrbitre, doncs bueno, ja estàs preparant una mica. És bona. Primer, estàs desenfocant el que has de fer, i segon, estàs preparant una mica el futur, no? Si va malament, doncs com hem vist d'altres temporades, no? La culpa és de l'empedrado. Doncs bueno, el millor és que no et tocava pujar, si és així. Jo crec que per això, ja vaig veure coses el dissabte que ja em van emprenyar, és a dir, l'àrbitre no t'ha de xiular un penal perquè fa 3 mesos o 3 temporades que no te l'han xiulat. És a dir, te l'ha de xiular perquè és, perquè és penal, perquè és o perquè no és, no perquè no te l'han xiulat. No pots qüestionar els encerts de l'àrbitre. No te'n recordes mai de les, entre cometes, jugades polèmiques que et van a favor. El penal de la primera part, per mi, és claríssim. Si m'apures, inclús el Pablo Trigueros, algú podia qüestionar si xiula penal, que per mi és clar, te'l poden expulsar. Clar, de l'expulsió de Ceuta tampoc te'n recordes mai, és el que diem sempre. Només te'n recordes quan tu penses que t'han anat en contra teu. I fins i tot critiques les accions que són objectivament... Llavors, criticar... Dos coses ja importants. Per mi ja s'està creant un caldo de cultiu que s'està buscant un culpable. Vaig intentar reconduir-ho. Dues coses, perquè crec que són importants. Una, jo vaig preguntar, vaig buscar la informació de què va dir l'àrbitre d'aquest gol. O sigui, vaig dir, escolta'm, l'àrbitre què us ha dit? I l'àrbitre va dir... no interfiere en la jugada. És que literal, si, eh? Si no interfiere... O sigui, és així. O sigui, l'àrbitre dona gol perquè aquella segona pilota, segons ell, no interfiere en la jugada. Ho dic perquè aquest és l'argument. Perquè el vaig demanar, vaig dir, escolta'm, l'àrbitre què us ha dit? Perquè podia haver dit, no he vist l'altra pilota, no sé què... No. Podia haver dit mil coses. No, va dir, no interfereix a la jugada. Un. I dos, a partir del que estaves dient ara, Toni, jo me'n recordo els altres ascensos del Nàstic. M'han vingut al cap el dia del Huesca, que és l'última ascens a segona. El Nàstic va ser tan superior perquè era un equipàs i depenia d'ell. I no veies res al voltant. Pensaves en tu. Empat a Huesca, victòria clara a Tarragona. Recordo l'ascens de Lorenzo. El Nàstic va patir durant aquella promoció, perquè va patir molt, però al final va ser el millor. I el primer ascens, el del 2000-2001, amb Nogués, el Nàstic era superior, perquè era el millor. Per tant, el Nàstic també sap pujar i pot pujar perfectament de categoria. Ho dic perquè m'ha vingut al cap això que deies. I els tres ascensos han estat al camp, i ha estat esportiu i sempre hem pensat en futbol. I no hem pensat en altres coses. Clar, però si ja estàs focalitzant en altres coses. Jo crec que m'has fet pensar en això. Ens equivoquem d'aquesta forma. I és una cosa que és recurrent. I a mi per això m'emprenya. Però Toni, no només el Nàstic, en molts llocs. Sí, ja algú... Ara ja cada vegada és més fàcil dir... És evident... No, és que clar, l'àrbitre ens ha condicionat. Sí, però cada vegada és més fàcil. Però hi ha clubs, o hi ha entorns que entenen, i de fet, jo és una cosa que...
vaig tenir la sensació en els encessos del Nàstic, sobretot l'any de primera, de segona a primera, és a dir, que tu no havies de focalitzar amb l'àrbitre. De fet, nosaltres el que fèiem amb aquella temporada, i jo, i a més t'explico una cosa, que la gent que em coneix i que ha estat amb mi entrenant i jugant, ho sap. Jo he protestat tota la meva vida. Tu ets un protestant. I de fet, a mi em va canviar aquella temporada la meva percepció, en el sentit de que no... És a dir, molestar l'àrbitre, protestant-lo i aquest jugador que està sempre com un corcoll allà, és contraproduent. I llavors, pensar que perquè cridis contra l'àrbitre o perquè li molestis, perquè li protestis cada jugada, pensar que això condicionarà i t'aixiularà amb uns millors ulls, per mi és una equivocació. Jo ho vaig entendre quan ja era veterà, fixa't. És a dir, no t'estic dient... O sigui, a tu et va costar entendre-ho, també. Sí, perquè jo tota la vida allò de... Protestar. De vegades, d'intentar protestar, parlar amb l'àrbitre i tal. I al final, jo me'n recordo que algun company tenia una visió molt més intel·ligent que la meva, en aquest sentit, i em va fer veure que era millor sempre tractar l'àrbitre en qualsevol situació, parlar amb ell de forma més tranquil·la, dir-li bé quan ho fa bé, gràcies quan no sé què, és a dir, per tractar-nos bé al final del partit, i tot això al final va fent un caldo de cultiu que no és que t'aixiulen millor, sinó que tu creus, sinó tu mateix treus de l'equació el factor àrbitre, llavors te centres en el teu. És a dir, no estàs pensant sempre en el que farà l'àrbitre, el que farà, si m'ha xiulat o no. És a dir, fins i tot per tu, com a equip. I jo crec que hi ha clubs que han interioritzat això, és a dir, traiem l'àrbitre de l'equació. Llavors, això et permet focalitzar-te. Però clar, si tu sempre l'estàs ficant a l'equació, quan t'interessa, quan no t'interessa, no, és a dir, si xiulo amb una expulsió, un penal, no el fiques a l'equació. Ara, quan te va malament, el fiques a l'equació, doncs està molt bé perquè ho utilitzes i diem, no, això no ho podem controlar. Clar, és molt golós, és molt falagós, però jo crec que és una utilització que al final és contraproduent, perquè estàs molestant en aquest cas a l'àrbitre. Mai una... És a dir, al final a mi m'ho deien. Els àrbitres són persones. Si a tu t'estiguessin constantment molestant, cridant-te, dient-te, protestant-te, al final dius, aquest tio... I jo m'hi posava i al final dic, és que tens raó. És a dir, m'ho van fer veure. I aquella temporada jo era un dels capitans, moltes vegades, i vaig tenir una relació amb els àrbitres diferent, perquè hi ha companys que m'ho van fer veure. D'acord? I jo crec que a mi personalment me va anar bé. Jo crec que a l'equip també, i vam treure de l'equació això. Llavors jo crec que ficar-lo a l'equació, i a més l'equació, per què? No, perquè porten no sé quants anys. Que no deixa de ser veritat. Sí. No deixa de ser veritat, però... Bueno, el penal. El que és veritat és que no t'han xulat un penal. Sí, sí, és veritat, no deixa de ser veritat. Però que porten anys... Sí, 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 no deixa de ser veritat. O que hi ha algú que no vol que el Nàstic pugi, és a dir... Jo això és que m'ho expliquin. Llavors, allò no, és que van contra nosaltres. Per què? Bueno, és que contra tots els equips del planeta, perquè tots protesten amb l'àrbitre. Llavors, és molt falagós ficar a l'equació l'àrbitre i jo crec que si és, al final, quan fas un anàlisi, és a dir, si és un anàlisi objectiu al final, tal, però clar, intentar utilitzar això perquè vingui aquí un àrbitre el diumenge i el pressionis i t'aixiula tres penals a favor perquè fa tres anys que no t'aixiula un penal, doncs jo crec que és equivocat. Si és penal, l'ha d'aixiular. Si no és penal, no el xiularà. I a més, l'àrbitre serà conscient, perquè els àrbitres viuen, s'informen de tot. Llavors, saben que pressionaràs buscant això i que te protestarà i que no sé què. Llavors, els àrbitres diuen, no, és que jo xiularé si és. Si no és, no t'aixiularé perquè fa tres anys que no t'han xiulat 40 companys, m'entens? Jo crec que això és algo que s'ha d'entendre i que tu dius, tothom protesta, però hi ha situacions, hi ha clubs que han tret de l'equació, hi ha equips que es relacionen de forma diferent amb l'àrbitre, hi ha clubs que també, i jo crec que aquí hi ha certa propensió a ficar-lo sempre a l'equació perquè ens interessa. Volia evitar això i volia parlar molt de futbol, però és inevitable haver de parlar d'aquestes coses. De fet, i encara li poso una més, ahir escoltava Rafa Márquez després de l'empat del Barça Atlètic contra el Córdoba. Al Córdoba li van ensenyar targeta groga a un jugador que es quedava sol davant del porter per una errada d'un jugador del Barça Atlètic, i Rafa Márquez al final del partit feia unes declaracions on deia, no entenc l'àrbitre el que ha xiulat en aquesta jugada, i anava en contra seu perquè si feia gol al Córdoba ja gairebé
No estava fet, però clar... Quedava un partit de tornada. Clar, però vaja, se li encarava molt bé. I Rafa Márquez va dir, no, encara no entenc què xulat aquest. Vull dir que hi ha moltes jugades d'aquestes i Rafa Márquez ho va reconèixer. Dit tot això, Toni, perquè per mi el més important és dissabte i el partit. Mm-hmm. Què ha de fer el Nàstic? Més enllà d'aquestes errades puntuals, corregir aquests detalls, com s'ha d'encarar un partit així? Això sí que ja ara és una final. Sí. O sigui, ara és sí o no. Sí. Jo crec pujar que... o no pujar. Vam dir l'altre dia... partit de tornada, amb un empat, un resultat que et classifica, en aquest cas és un resultat que de moment no et classifica. No. Però no t'has de precipitar. Jo crec que has d'intentar sortir amb la mateixa intensitat, amb la mateixa agressivitat per recuperar, per jugar a la pilota, amb la mateixa personalitat que vas sortir a casa i a l'últim partit contra el Ceuta, en un partit en què, en teoria, entre cometes, no tenies aquesta necessitat. Ara el que has de controlar és aquesta necessitat i aquesta ansietat de voler fer el gol, de voler guanyar ràpid, de voler posar el partit en el teu terreny el més aviat possible, amb el resultat. Jo crec que t'ha de donar certa... Has de calmar una mica això. És a dir, per mi, a nivell futbolístic, igual que va sortir l'altre dia, volem ser protagonista... Perquè volem... ens va agradar. Sí. Com a equip de futbol. Exacte. Ens va agradar. Sortir com va sortir a casa contra el Ceuta, intentar tenir la pilota, arribar a porteria contrària, pressionar, recuperar, ser agressiu... Tot això que futbolísticament va demostrar aquell dia l'equip, perquè vam dir, no ens refiem d'aquest resultat que és enganyós. En aquest cas, el resultat no és enganyós, no s'enganya. Si no passa res, com dius tu... el Nàstic no pujarà. Llavors, necessitem fer un gol, necessitem superar el Màlaga, però no necessitem que sigui al minut 4. ¿Vale? El futbol, en qualsevol moment es presenta. L'altre dia es va presentar al minut 1. Sí. ¿Vale? Una jugada que per mi va ser decisiva, al minut 1. Però bueno, al final, jo crec que s'ha de mantenir una mica la tranquil·litat, però sortint futbolísticament a fer el mateix que vas fer contra el Ceuta. Però sense pressa, sense atropellar-se, sense pensar que el temps va en contra teu. Ja tindràs temps al minut 70 de pensar, de fer coses diferents, però tens temps per desenvolupar el teu joc, per posar en valor tot el que fas bé, per posar en valor que jo crec que és un equip més sòlid que el que vam veure del Màlaga. Claríssim. I clar, és evident que això... un partit d'aquest tipus et posa en risc en algunes situacions, però és un equip, el Nàstic, que ha demostrat que pot conviure amb aquests riscos i que té davant, per exemple, un jugador com el Roberto, que és un davanter que va demostrar que és un molt bon jugador. Jo ja l'havia vist quan va debutar amb 18 anys al Màlaga, després l'he seguit al Barça B, al Atlètic. Sí. És un jugador que feia tot, però li mancava el gol. Aquesta temporada ja ha començat a fer gols. Mm-hmm. És una mica l'efecte Vinícius. Molt bé. Sí, sí, feia moltes coses. Ara segueix fent moltes coses i és un jugador que té gol. Llavors, és un jugador que a l'espai pot comprometre, en defensa, et pot generar problemes, però si tens controlat això, els desequilibris de Kevin, que també és un jugador que inventa i que pot crear-te problemes, estàs ben centrat en això, això et permet atacar de forma contínua, recuperar la pilota, jugar en camp contrari. Jo crec que aquest equip ha demostrat que té recursos ofensius, que pot posar en problemes una defensa que sí, vam veure que és sòlida, ha demostrat per què, igual que el Nàstic, que és un equip poc golejat, de l'altre sí. Grup el menys golejat, no em va deixar la sensació de vulnerabilitat que em va deixar el Ceuta sí, en el cert, partit d'anada, cert. Però jo penso que el Nàstic pot fer mal. Es va demostrar, va tindre les seves opcions, va dominar, i jo crec que en aquest sentit l'equip ha de tenir confiança en que si fa les coses com les fa normalment, tindrà moltes opcions de passar. Jo crec que aquest equip, a nivell global, té moltíssimes opcions de treure el partit endavant i de treure l'eliminatori endavant, però no ens equivoquem. Centrem el focus en l'equip, en tot el que ha fet al llarg de la temporada. Tot el que ha fet bé, que han fet moltes clar, coses. Clar, confiem en tot això. Fins i tot, he parlat abans, errades, sí, errades. Cap dalt, sí, però això és futbol, és un joc d'errades. És evident que van ser errades importants que et van costar, després de fer un partit en el que va ser tot molt igualat, que podia, el més normal hagués estat un empat, com a mínim, doncs... És que de jugada no et van fer gol. No es va permetre, clar, no es va permetre vindre amb un resultat millor. Però oblidem-nos d'això, d'aquestes errades, centrem-nos en fer les coses bé, d'aquestes errades aprendre d'estar molt més concentrat com la jugada del primer gol, i això és futbol. Les errades les cometem. No passa res, seguim endavant, i aquest equip té molts arguments, ho hem dit. Ha fet moltes coses aquesta temporada perquè puguem confiar en ell. Confiem-hi en el que farà en el camp. Confiem-hi en tot el que han posat al camp al llarg de la temporada,
la fe que li han posat, la convicció, el futbol que l'han posat, la seva solidesa, la seva contundència en atac, quan ha hagut de guanyar aquest equip, ha guanyat. Sí. Llavors, esperem això de l'equip. Siguem optimistes, siguem realistes, sabent també que serà difícil, però que l'equip ho té a la mà. Llavors, centrem-nos en això. No posem ja... És a dir, per això m'emprenya una mica posar el focus en algú que no depèn de tu. Posant una mica la sí, sí, la tiri. Abans de la... Sí, sí, sí. Per això, és a dir, confiem-hi. Després ja farem una valoració del que ha passat, de si fa 3 anys que no m'han xulat un penal, o si va ser penal, o si no sé què. Des de fora, quan veus des de fora... És a dir, es veu diferent. Es veu diferent, és a dir, la gent que interpreta des de... ni des de Màlaga, ni des d'aquí, veu les jugades i diu, bueno... Sí, sí, estava ben xulat. Jo he parlat amb gent i em diuen és que és el que hi ha, el que exprime avui dia és que hi hagi continuïtat. Sí, sí. Llavors, aquesta jugada, jo per mi, és que no té polèmica. Mm. Clar, més enllà del que volem donar-li. Sí, sí, evidentment. Per mi, la lectura que has de fer és per què no estàs mirant la pilota quan està posada al... Correcte. Toni, sé que la pregunta que et faré ara és absolutament absurda. Però té un sentit, sí, té un sentit. Llavors no saps, però... Sí, no, però té un sentit i l'entendràs. Hem de pensar més en el 2-0 que en l'1-0? L'1-0 ens porta una pròrroga, 30 minuts extras, no hi hauria penals, l'1-0 ens serveix, pujaríem de categoria, però hem de pensar més en guanyar el partit sense pròrroga? O sigui, clar, aquest partit és que és molt complicat. Jo te faig una contestació preguntant-te. És a dir, ara, com que tu dius que és absurda, per mi no és absurda, és una bona pregunta, però jo te la contesto amb una nova pregunta. Tu signaries arribar al 90 amb 1-0? Sí, clar. Doncs ja està. 100%. Sí, perquè has de guanyar 2-0? No, i el 120. Signaria guanyar 4-0? Clar, i al minut 20 anar 4-0. També. Però ara, sent realista, tu ara mateix diries 1-0, final de partit, pròrroga, tu signaries? Sí. Sí, ja està, no? Doncs per què has de pensar en el 2-0? És a dir, no has de pensar en fer el segon si encara no has fet el primer. El que necessita l'equip... Això és una evidència. És un gol, no? Sí. És guanyar, és a dir, mantenir-se sòlid, que no et facin gol, i fer més gols que el contrari, un gol més. Amb això, de moment, ja aniràs a la pròrroga. A l'escenari, ara mateix, tu el signaries? Sí. Guanyar 1-0, sí. Tindràs una pròrroga en la que, com diu, com t'agrada a tu, si no passa res... No? Sí, sí. Si s'atura el temps... Allí sí que et duraria el llavors, temps. Bo. Per què no... És a dir, no has de guanyar 4-0. Per això diem que no és no has de fer l'heroica. Has de fer una cosa... Que has fet moltes vegades. Al llarg de la temporada, moltes vegades. 30 vegades. Sí. Llavors, no és l'heroica. Que sí, que tens davant un equip que no té un nivell millor que d'altres, sí. Però tu has jugat amb equips d'aquest nivell... i millors equips al llarg de la temporada que hem vist, i algun millor fins i tot. I deportivos, i equips que juguen molt bé i que tenen un nivell tan o millor que el Màlaga, i has pogut fer-ho. Llavors, confiem en això. I no has de fer 3 gols, ni has de fer 2-0, és a dir, has de fer un 1-0. I després, quan fas el 1-0, a l'escenari ja s'obre i ja veurem què passa. Però tu no has de guanyar, no has de fer el segon abans del primer. Jo quan diu, no, hem de remuntar 3 gols, no, tu has de fer un gol. Quan facis un gol, quin serà l'escenari? Ja ho veurem. Pensem-hi. Llavors, jo crec que no... La mentalitat de fer una remuntada d'aquestes no és... Hem de fer 4, perquè si tu davant en el vestidor estàs fent... No, hem de fer 3 gols. Hem de fer 2 gols a la primera mitja hora. Home, si ho fas, millor. Sí. Però si no el fas, bueno, tindràs temps per fer-lo. Llavors, per mi, has de superar el Màlaga en el marcador. Si... Com t'he dit, a tu que t'agrada tot això de futbol ficció, sí. Signaries l'1-0 en minut 90? Ara mateix. I que xiuli l'àrbitre i juguem una pròrroga? Ara mateix. Doncs ja està. Això ja contesta està. La teva pregunta. Sí, sí, claríssim. Toni, hi ha una cosa que em preocupa de les que has dit, i així ja tancaré, i és veritat, em preocupa una mica, que és aquesta ansietat. Em preocupa mira, i et diré que ja no de l'equip, que tinc la sensació que tenim un equipàs, tenim un gran equip, capacitat per guanyar, sense cap mena de dubtes, però em preocupa una mica aquesta ansietat, aquest nerviosisme, allò que en el minut 10 em preocupa, és veritat, perquè ho has dit i ara m'ha vingut al cap el flash. Jo, mira, que no hi hagi massa pressió, massa ansietat, massa... Em preocupa una mica, però això és una final. Jo et diré una cosa, finals... hi ha coses positives i coses... Mira, jo interpreto que si estiguéssim en un partit en el que estigués l'aficionat de tota la vida, els 3.000, els 4.000 que venen sempre al camp, doncs sí que veuria aquest
background, com se diu en anglès, dir, sí, tot, sí. Ha viscut l'experiència, porta uns anys, no sé sí. què, allò, allà, allà, i una mica el que sempre s'ha parlat del Barça, de ui, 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 sí, no? Sí. Vale? Ara bé, quan veus que s'omple el camp de gent jove, de gent que no té... Sí, aquest background. A, sí, aquest, sí, no? Sí. Que ve a passar-s'ho bé, anem al seu equip, i que omple el camp, i que potser no és l'aficionat de tota la vida el que ve cada diumenge, i que ve amb la il·lusió de veure alguna històric, de que el Nàstic sí. pugi a segona, que no l'han vist, o que són molt joves, o que han viscut una i volen tornar a viure. Sí, sí. Doncs jo crec que potser això és una mica més, entre cometes, inconscient, o menys conscient de la història, el sí, que sí, pesa, sí. no?, tot això. És a dir, perquè al final tot això en un club se va arrossegant, de I vegades, tant. No?, tot els desencisos, els èxits també, però de vegades tot això pesa. Clar, li pesa més el Nastiquet de tota la vida, com dient, no? El que arriba al camp i omple el camp, com l'altre dia vam veure, i que no té tot aquest historial i que no té aquesta motxilla darrere, doncs jo crec que vindrà al camp a fer el que va fer l'altre dia. A passar-s'ho bé, a animar el seu equip, a veure el Nàstic guanyar, i per això jo penso que no transmetrà, jo no crec que transmeti aquesta ui, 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 no? Jo crec que vendrà gent, vindrà a pujar el seu equip, sí. vindràs sent conscient de que el gol pot arribar al 80, o pot arribar al minut 2, pot arribar al 45, que pot fer un gol al Màlaga i al Nàstic. Ja m'estàs fotent nerviós. No, que pot fer un gol al Màlaga i pot fer tres gols al Nàstic. És a dir, al final poden passar moltes coses en aquestes finals. Llavors, jo crec que aquesta ansietat i aquest por, aquesta por, jo no crec que la transmeti aquesta afició, precisament per això, perquè és una mica menys habitual, és més verge en aquest sentit, i és bona. Jo crec que la lectura per mi és aquesta, és a dir, no vindran amb el ui, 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 sinó vindran a... Tenim un moment històric, anem a una super del nostre equip, i sí que hi haurà l'aficionat de tota la vida que se'n recordarà que si hi ha Agostera, que si no sé què, però hi ha molta gent que ve a passar-s'ho bé, a gaudir del futbol, d'una experiència de seguir el Nàstic, de conèixer aquest tipus de partits, de viure en ascens, i jo crec que vindrà, que és molt xulo. I vindrà amb aquesta il·lusió, i els jugadors han de tenir la mateixa sensació, que poden viure un moment històric, que això no els hi provoqui ansietat ni voler precipitar-se, sinó fer les coses, el que has fet normalment és centrar-te en el teu, i a partir d'aquí ser conscients de que no pots cometre aquestes errades de concentració, que has d'estar ben ficat, no fer errades que et comprometin, i a partir d'aquí posar-ho tot futbolísticament parlant per poder superar el Màlaga, que jo crec que perfectament viable, sense menys tenir l'equip del Màlaga, és a dir, sempre diem, quan arribes en aquestes instàncies estàs parlant d'un molt bon equip, d'acord? Però no és millor que tu. No és un equip que tingui més potencial, no és un equip que tingui més recursos, jo crec que això ha de ser conscient del Nàstic, és a dir, valorar el nivell de l'equip contrari, però sempre sent conscient de que les teves possibilitats estan allà, davant teu, les has d'anar a buscar, sempre respectant. És a dir, quan jo parlo de que no em va semblar un equip superior, és sense mantenir ni el seu entrenador, ni el seu potencial, ni el seu jugador, que són molt bons, d'acord? Però el Nàstic, jo crec que ha demostrat aquesta temporada que amb això podrà treure endavant aquest, un rival d'aquest tipus. Toni, la pròxima vegada que parlem el Com ho veus, et diré, mira, primera jornada de Lliga contra el Granada o primera jornada de Lliga contra Unionistes. Ja? Yeah? Sí? No, però entén-me. La pròxima vegada que parlem el Com ho veus serà amb el Nàstic a segona divisió A, o com es digui, o amb el Nàstic a primera federació. Ai, promotion. Això. Ai, promotion. Això. Bueno, que llarg es farà aquesta setmana. Sí, perquè bueno, oh. sobretot els jugadors, els futbolistes, a nosaltres també. Terrorífic. Però, sort que però, bueno, dissabte. Està bé, és a dir, el que tenim en perspectiva és una festa. A mi ja m'han trucat un parell d'amics i que vindran al camp, que no sé què. M'encanta. Hi haurà un bon ambient. M'encanta. Hi haurà un ambientàs, hi haurà il·lusió, hi haurà tot el que esperem quan penses en un gran aconteixement del teu equip, doncs vols pensar en això. És a dir, per què, no? Per què jugar al futbolista, sempre diem, per jugar partits com aquests? Efectivament. Per què som del Nàstic? Per viure emocions com aquestes. Que podem pensar i ser optimistes de que pot sortir bé, per què no? Però també has d'estar preparat per tot. Hosti. Sí, sí. Bueno, aviam, no es fica igual vi, Carles. Jo penso durant la setmana és que sortirà bé. Jo crec que això ho hem de pensar tots. Ara bé, això és el futbol i és la vida. No sempre surten les coses. Però jo crec que el Nàstic està preparat perquè tot surti bé. Està tot enfocat. Per això diem, no traiem el focus i ens equivoquem.
posem el focus al camp, posem el focus al que passarà a l'estadi, l'afició darrere l'equip, empantant-lo, i posem el focus en el que toca, en el nostre equip, a les seves possibilitats, en tot el que ha fet bé, en tot el que pot fer bé i que normalment ho fa. Si fa tot això, posem el focus en això, els jugadors són conscients d'això i jo crec que ho són, per això dic que em va agradar la contestació de capità del Joan, de dir no, és que són nosaltres, vale? Doncs jo crec que sortirà. Hem fet el com ho veus més llarg de la temporada, sí? Però et vaig a dir una cosa, estaria 24 hores cada dia fins que arribés al partit comentant la jugada, i ara això i ara allò, anirien comentant coses i fent futbol ficció i fer, correcte, si passa això, però he pensat que la gent que ens veu cada setmana tampoc no cal fotre'ls un taladre com aquest, castigar-los d'aquesta manera. Toni, fins la setmana vinent, gràcies. Molt bé.